Mister de la Jonquera. Heu començat la tarda en aquesta cinquena posició, l'heu acabat en tercer, no sé quines sensacions ha deixat aquest partit. Bueno, veníem de tres jornades sense sumar els punts que ens esperàvem sumar i evidentment no és un partit clau perquè al final queden un munt de punts. La lliga de 18 equips et permet això, però està clar que si volem estar a dalt no ens podíem permetre tampoc arrastrar una dinàmica tan negativa de tants partits. Era un partit molt important per nosaltres. No sé com enfrontàveu aquest partit, ara comentaves que era molt important, un Tordera que encara no havia acabat cap partit sense puntuar aquí al Municipal. No sé com havíeu plantejat aquest partit, el Tordera venia amb moltes baixes, no sé quina era la situació inicial per part de la Jonquera. Bueno, a mi em preocupava i al cos tècnic ens preocupava molt més nosaltres que el Tordera, no per desmereixer el Tordera, sinó perquè portàvem jornades sense estar bé, sense estar bé en joc, sense estar bé en intensitat, sense estar bé en masses coses, i ens preocupava molt trobar este punt, no? I sabíem que el Tordera doncs, era un equip que primer està entrenat per un grandíssim entrenador, això és el primer, un equip que vol jugar i que si te troba espais per jugar te pot fer molt de mal, i que està fent una temporada, penso que molt bona, per les dificultats que ha tingut este estiu, no? amb les baixes, amb l'equip pràcticament nou. Per tant, com he dit, no era un partit gens fàcil i no veníem massa alegres de poder solventar-lo amb facilitat, i així ha sigut, de fet. Ha estat un partit amb molt de dinamisme a la primera meitat, a la segona part un pèl més trebat. No sé com heu reaccionat davant d'aquesta expulsió. Segurament ha costat una mica més fer-li trobar-li les pessigolles al Tordera. De totes maneres, heu acabat aguantant el resultat, però no sé com ha estat la situació a la banqueta aquests darrers 15 minuts. Home, tensa no només pel resultat, sinó per, com he dit, el que implicava este partit en si, no? Quedar-te amb un de menys en aquests trams finals i amb un resultat tan curt, és normal que el rival doncs, se te vingui a sobre, és normal que tu intentis treure aigua com puguis. L'esforç dels jugadors ha sigut increïble, ho han donat tot, jugadors que en 90 minuts han estat corriguent doncs, un munt, i tot i així també inclús amb alguna acció de perill, amb alguna arribada a camp contrari, que al final el que no pots fer és quan te quedes amb 10 fotre-te dintre de l'àrea perquè estàs perdut. Hem intentat combinar les dues coses i bueno, ens ha sortit prou bé. Veníeu de tres jornades sense aconseguir la victòria, ho aconseguiu en aquesta quarta aquí al Municipal de Tordera. No sé ja com encareu aquesta següent part de la temporada. Ara mateix esteu en tercera posició. No sé quines són les esperances de la Jonquera de cara a aquesta categoria. És una categoria, primer, molt bona, molt interessant, de les millors segones catalanes segurament que hi ha hagut els últims anys, i no serà gens fàcil. Evidentment hem fet un equip per estar dalt, això no hem d'enganyar-ho a ningú. Hi ha bon equip, hi ha bons jugadors, i l'objectiu és estar dalt. Ara bé, esto no, sense treball, sense esforç, sense sacrifici, amb una Juventus Lloret que està apretant molt a dalt i que ho està fent molt bé, i amb altres equips, Fornells, el mateix Farners, que també està dalt, hi ha altres equips que acabaran... El grup se partirà, jo penso, en breu. Se partirà amb un grup a dalt i un grup a baix. La lliga donarà això, serà una lliga molt interessant. Doncs recordem les paraules del míster de la Jonquera. Moltíssimes gràcies per atendre els micròfons de Ràdio Tordera i moltíssima sort pel que queda de temporada. Ja ens trobarem a la Jonquera. Moltíssimes gràcies. Molt bé, a vosaltres.